Perdoneu, família, estava en una call que s'ha allargat més del compte. Li queda molt a l'arròs, que en tinc un altre a les 3. A mi em pots posar només carnes, que estic amb la dieta paleo. I Laura voldrà un tàper per lo del dejú intermitent, ja saps, avui no li toca ingesta. Tens te roig? A veure, tu fa 5 anys quantes pessetes li vas posar al cripto? Ara quantes tens? Clar, què et vaig dir? Que no puc anar a Pilates Reformel a les 5, que ahir vaig fer crossfit i tinc una contractura que no veges. Tinc una crema d'aloe vera que et vindria de categoria. I si fem el tren del Caznyau i el del piqui-piqui? Uah, sí, a foc. Què farà la teua germana? Es quedarà cega de tant mirar al sol? Què va, dona? És per a regular el cicle circadià. Sí, nano, passa'm el meme del xiquet del dentista, que li vull posar la cara del meu superior a mi. Ei, xics, esta nit veiem la gala en streaming. Després vos escric pel xat. No, d'això res. Esta nit a dormir prompte, que Júpiter està alineat amb Neptú, home. Bon dia, venia a entregar un encàrrec. Smashburger amb creïlles i refresc mitjà? Me caguen la mar Sala. Què ha sigut? És que, bro, arrossos els cabres... Jo estel de serete. A veure, tu, a tu et pareix normal arribar i no donar-li ni un bes a ta mare? Tanta col i tanta cal. Tots a l'última moda? I cadascú en la seua bambolla? Li heu preguntat a la persona del costat com està? Vos heu dit t'estime? Aleshores, per a què ens juntem cada diumenge? Si el millor de l'arròs és ajuntar-nos. A taula, que el dinar ja està. I el del cavall que es quede també, que on mengen 2, mengen 3. Ala!